Ei, hola, Esparreguera. Som aquí per explicar-te el que hem vingut a fer. Creiem que vivim a un poble sense rumb. I és per això que som aquí. Hem vingut per canviar-ho tot. Creiem en un poble que no creix, sinó que s'arregla. Un poble que no malmet el seu entorn, sinó que l'integra i el cuida. Que els barris no se sentin maltractats i que tothom valori la seva riquesa com a pròpia. El poble que volem és un poble cohesionat i connectat, amb un transport digne. No volem ser un poble dormitori. Volem tenir un teixit social i cultural ric. Omplint les places d'entitats i d'intel·ligència popular. Una vila saludable on tothom pugui fer esport dignament. Una cultura integradora, diversa i transformadora. Treballem per uns serveis socials forts i plantem cara a les privatitzacions. Posem la vida al centre, atenent a cada cicle vital, sense deixar-nos a ningú. Tenim l'oportunitat de transformar Esparreguera. Mirem el futur per fer un municipi per viure-hi. Volem solucionar els problemes perquè ens afecten a totes. Solucionem-los d'arrel i no posant pedaços. Construïm una vila que ens faci sentir orgullosos. Una vila on créixer. Una vila on la gent vulgui quedar-se. Una vila amb les persones al centre.